Bueno, l'Eduard m'ha insistit moltíssim i ja sabeu com és l'Eduard del passat, doncs al final m'he decidit a explicar-vos com és la defensa individual amb ajudes amb el futbol sala. Bé, per què dic individual? Individual perquè cada un defensa un jugador. Aquí tenim l'equip verd, que és l'equip que ataca. Tenim un alè, un tanca, un altre alè i un pivot, que es mou per la zona interior. I l'equip vermell, que és l'equip que defensa, que en aquest cas és el que ens interessa ara, explicar la defensa. La pilota és aquest pot de pastillaques. Aviam, per què dic individual? Si realment fos individual, podríem estar cada un defensant el nostre jugador. Però això seria molt cansat, perquè hauríem d'anar a córrer per tot el camp seguint els jugadors. I a més hi hauria molts espais i no protegiríem bé la porteria. Us vaig a posar un exemple. Per exemple, si el jugador... Si aquest jugador, per exemple, no fa l'ajuda i se'n va a defensar el seu jugador, aquesta passada, la passada més perillosa, que és la passada pivot, estaria totalment descoberta. Per això aquest jugador és bo que ajudi a la defensa i es tanqui. Això serà en tots els conceptes, en cada passada, en cada posició del camp, ens hem de col·locar en funció on està la pilota i en funció on està la defensa, de cara a evitar passades interiors. El primer objectiu en la defensa individual és tapar la pilota, és el primer objectiu. Per tant, sempre la pilota ha d'estar tapada. Encara que un jugador... És que ara no sé què anava a dir. Tapar la pilota. Encara que aquest jugador no sigui el meu, perquè jo per qualsevol cosa no estigui aquí, el primer jugador que vegi que hi ha un tio amb la pilota davant ha d'anar a tapar la pilota. És molt important tapar sempre la pilota. Doncs així, aquest jugador tapa la pilota però sense entrar de cop. I els dos alers nostres, en defensa, doncs tapen línies de passe. Si la passada entrés per aquí, seria culpa d'aquest jugador. Per tant, aquest jugador no estaria ben col·locat, vol dir que estaria massa obert. Per tant, s'ha de tancar. Si la passada entrés per aquest cantó, doncs seria culpa d'aquest jugador. És molt important posar culpes de cara a entendre cada posició del camp. Quan aquest jugador també fa la funció d'evitar el passe aquí, ja us ho he dit abans. Quan la pilota canvia de banda, aquest jugador és el defensor d'aquest jugador. Per tant, el primer objectiu quin hem dit que era? Tapar la pilota. Doncs hem de sortir a tapar la pilota. Aquest segon jugador, que és el pivot, el seu defensor, el té lluny de la pilota. Per tant, no fa res seguint aquí. El que ha de fer és retrocedir en diagonal per tapar línies de passada interior. Per exemple, si poséssim el pivot aquí, doncs aquí podria existir una paret. Gol! Doncs com que ara teníem el pivot aquí, i la pilota la teníem aquí. Doncs aquest pivot el que ha de fer és retrocedir en diagonal per tapar aquesta línia de passe. Si passa la pilota, evidentment, és culpa d'aquest jugador. L'altre jugador, el tercer jugador, que es diu l'ala contrari, és el que té la pilota més allunyada de tots. Per tant, aquí el seu jugador el té superlluny i no hi guanya res. Si el anés a pressionar, aquest jugador li podria guanyar l'esquena en funció i llavors li podrien fer una passada. Per tant, com que aquí no fa res, per ajudar l'equip el que ha de fer és retrocedir. Ell estava aquí inicialment, ha de retrocedir uns passos enrere. I hem d'aconseguir aquesta diagonal. Ens queda encara un jugador, el tanca. El tanca simplement s'ha de desplaçar sempre una mica en funció de la pilota, mai en funció d'on està el pivot. El pivot només l'ha de seguir, però s'ha de desplaçar una mica en funció d'on està la pilota. Com que la pilota està en aquest cantó, el tanca s'ha de moure una mica. Molt bé.
Anem a posar més culpes. L'ala que defensa la pilota, el seu objectiu és tapar la línia de passe per banda. Per tant, no pot entrar mai una pilota per banda si aquest jugador ha defensat bé. No pot entrar mai una pilota per dins si aquest jugador ha defensat bé i no podrà entrar una pilota en diagonal si aquest jugador està ben col·locat. Bé, hi ha molts equips que també ataquen d'una altra manera, no ataquen en rombo. Si ataquen en rombo tampoc no ens hem de posar nerviosos, la seva posició és diferent. Si la pilota està aquí, com hem dit, sempre la nostra defensa serà pressionar la pilota. Per tant, aquest jugador pressionarà el jugador que té la pilota. I aquest jugador, com que el seu és aquest, doncs el seu no té la pilota, per tant no és perillós, sempre haurà de fer una ajuda. Els altres dos jugadors, el que no hem de cometre l'error és d'anar molt a la banda, perquè llavors es creen molts espais al mig. El que hem de fer és fer com de tanques, tots dos, d'acord? Hi ha una jugada típica, que és aquest la passa aquí i entra. I aquest ja està sortint. En aquest cas, el que hauríem de fer és demanar canvi. O sigui, aquest jugador li demana canvi al jugador de la pilota, per exemple. Aquest la passa aquí, hem dit, aquest la passa aquí i entra. Com que està entrant, la pilota la tenim aquí, aquest jugador està veient entrar, diu, ja me'l quedo jo, canvi, perquè aquest ja està tornant a sortir. No sé si queda entès. Molt bé, ara anem a veure errors típics en la defensa, errors típics que jo inclús he vist en el vostre equip. Quan la pilota canvia de banda, aquest jugador hem dit que surt a tapar. Aquest jugador es tira una mica enrere. Aquest jugador, per voler ajudar l'equip, fa un moviment lateral per ajudar l'equip, però no està ajudant a l'equip, perquè llavors aquest jugador li pot guanyar l'esquena i ell no és capaç de veure'l. Per tant, aquí aquest jugador no fa res, el que ha de fer és retrocedir, sempre està en diagonal i tindrà molta més visibilitat del seu jugador, que aquest és el seu marcador. Ell és el marcador d'aquest jugador, per tant, el que no pots fer és deixar-lo anar, perquè aquest tio és perillós. Aquest mateix error existeix en cada pas. Com bé us he dit abans, per exemple, si la pilota la tenim aquí, fer-ho així ara, aquest jugador no pot anar a apretar la pilota. Aquest jugador no pot posar-se al cantó perquè també li podria guanyar l'esquena. Seria el mateix però per l'altre cantó, no? Sí. I ara quin és el que jo volia explicar? Aquest. Val. Si aquest passa la pilota cap aquí, aquest ja està sortint. El que no podem fer és que aquest jugador també vagi a ajudar d'aquesta manera, perquè llavors aquest també li podria guanyar l'esquena molt fàcilment i fer-li una passada. Per tant, el que ha de fer és retrocedir. Sí. És el mateix, però tant de passada d'aquí cap aquí com d'aquí cap aquí. Sempre hem de retrocedir. No podem anar a defensar en línia. Una defensa en línia és una defensa molt senzilla d'atacar. Si per qualsevol cosa estem amb la pilota, el jugador que té la pilota està al mig i pel que sigui, ells s'han col·locat d'una altra forma, aquest jugador ha entrat en algun moment de la jugada i el tenim a dintre del camp, a qualsevol posició, doncs no ens hem de posar nerviosos. Si aquest jugador decideix moure's i desplaçar-se cap a la banda, aquest jugador inicialment era d'aquest jugador. Per tant, aquest jugador s'ha de desplaçar i tapar la pilota. Sempre ens hem de posar frontalment davant de la pilota. Marcatge individual. Marcatge individual. Aquest jugador seria d'algú altre. Per tant, si se'n vol anar cap aquí, doncs que se'n vagi cap aquí. Com que la pilota està aquí, el que hem de fer és tapar en diagonal. Aquest jugador es podria col·locar per qualsevol altre lloc. Això seria un atac mal fet, mal organitzat. Però en tot cas, un atac mal organitzat no ens pot desorganitzar nosaltres. Aquest jugador aquí pot ser perillós, però si nosaltres estem fent bé les ajudes no hi ha problema. Em retrocedeixo més i si rep pilota tinc temps de sortir. Si rep pilota sempre seré temps de venir a tallar. Si rep una pilota avançada, jo la podré tallar. En canvi, si sóc aquí, ell em podrà guanyar l'esquena i li podran passar directament la pilota.
Ara explicaré bàsicament com ens hem d'ocupar l'espai en atac, com ens hem de col·locar i com hem d'aprofitar els diferents espais que tenim en el camp. Nosaltres som 4 jugadors, la pilota la saca el porter i hem de tenir clar que un de nosaltres fa la funció de pivot i fa la funció d'obrir el camp. Això vol dir que hem d'intentar desplaçar-nos al màxim profund possible del camp de cara a inquietar la defensa rival i fer que es desplaci. No tota la defensa serà tan intel·ligent de deixar-nos anar al córner. Si trobem un defensa dolent, ens vindrà a seguir. Per tant, és molt important que nosaltres ens col·loquem per aquests cantons, perquè si nosaltres arribéssim a desplaçar un jugador aquí, es crearien espais molt grossos que es podrien aprofitar tant amb una passada directa com amb una paret amb un altre jugador. Per tant, encara que estigui aquí com un estaquirot sense fer res, estic ajudant el meu equip a crear espais. Primer jugador important, el pivot. Per tant, cada vegada que saqui el porter, hem de tenir algú que ja estigui fent un sprint i el tinguem a l'altra punta del camp. Jugador segon més important, el tanca. És el jugador que ha de rebre la pilota. Podem sacar, no necessàriament el porter ha de sacar directament al tanca, potser pot sacar a la banda i aquest ja li tornarà la pilota. Però la pilota hem de procurar pujar-la pel mig. I hem de tenir els dos ales ben oberts. Ben oberts vol dir tocant la línia de banda. Perquè si estem més a prop no guanyem res. Perdem. Els passes són més difícils, tenim els defenses més a prop i a més perdem línia de passada. Perquè si us fixeu, la trajectòria d'una pilota així se'n va cap a fora. En canvi, una trajectòria per la banda se'n va recta i no se'n va fora del camp. En canvi, si estem més tancats de la línia, no estem a prop de la línia, les trajectòries tendeixen a sortir del camp. Per tant, els ales sempre màxim oberts possible. La pilota, per què la pugem pel mig? Per què decidim pujar-la pel mig? Perquè així tenim totes les opcions de passada. Tenim l'opció de passada a la dreta, tenim l'opció de passada a l'esquerra i a més tenim opcions de passades interiors. Sempre el pivot de darrere cap en... o sigui, de davant cap endarrere. Tenim opcions de passades interiors. Tenim opcions. Al pujar la pilota pel mig tenim totes les opcions possibles. Passada a la dreta, a l'esquerra i a dalt. Tenim tots els jugadors, els nostres companys, amb possibilitat de passada. Sempre i quan es desmarquin. D'acord? Què vull dir que sempre i quan es desmarquin? Doncs que cada jugador que no té la pilota ha d'estar en constant moviment per ajudar el nostre tanca. El nostre tanca, per exemple, encara. Posem pel cas que el nostre ala estigui pressionat. Si està pressionat, nosaltres ens hem de treure al defensa la pressió de sobre. Com ho farem? Doncs podem fer-ho retrocedint. Si retrocedim, li estem facilitant passada fàcil al nostre tanca. Per tant, però sempre ens podem trobar que el defensa és agosarat i segueix pressionant-nos. En aquest cas, el que hem de fer sempre obligatòriament és fer un sprint endavant i tornar enrere. O fer un sprint i demanar la pilota directament en diagonal. Però el que hem de fer és desmarc per la banda. Mai desmarc interior, perquè no serveix de res. Sempre la funció de l'ala és desmarcar-se per la banda. Desmarcs, passaria el mateix per l'altra banda. Desmarcs del pivot. El pivot pot obrir-se simplement i buscar línies de passada des d'aquí mateix. Per exemple, si nosaltres hem donat bastantes voltes a la pilota, doncs aquest està una mica desplaçat, podríem arribar a trobar una línia de passada. I com més profunda sigui, millor. Sempre hem de partir de ser profunds en el camp. Llavors, una opció és aquesta. L'altra opció és buscar, per exemple, quan la pilota cau a banda, aquest jugador ve a pressionar, buscar que abans que aquest jugador hagi retrocedit o si s'ha despistat i no ha retrocedit a temps, nosaltres aprofitar aquesta passada per poder crear parets amb l'ala. D'acord? I ja guanyaríem l'esquena i podríem fer-ho. Hi ha altres tipus de passada, per exemple, des d'aquí. Nosaltres podem venir aquí a rebre, podem rebre aquí, protegir la pilota i tornar-la a treure. Això fa que constantment s'hagi d'anar bellugant la defensa. Un altre concepte important és que sempre que tirem un passe a pivot, el jugador que ha tirat el passe a pivot és el jugador que ha d'entrar, perquè és el que té més possibilitats de guanyar l'esquena. Per tant, si per exemple aquest jugador dona passe a pivot,
ell seria el que ha d'entrar, perquè és el jugador que està més pressionat, i si ha donat passe ell a pivot, amb un sprint serà molt senzill buscar aquesta paret. Què més havia de dir? D'acord, podem tenir un tanca molt ofensiu que constantment toqui la pilota i entri per buscar un espai, o podem tenir un tanca més conservador, per no córrer tant. Com podríem tenir un tanca més conservador? És un tanca que dona pilotes a banda i ve a ajudar sempre darrere, perquè li puguin tornar la pilota i aquest tanca doncs, pugui tornar-li a passar la pilota aquí i tornar-lo a ajudar darrere. De tant en tant és bo que el tanca pugui encarar el defensor, passar la pilota a una banda i entrar cap al cantó contrari on caigui el pivot. Per què dic cap al cantó contrari? Perquè si el nostre tanca encara el defensor, la passa en aquest cantó i a més va cap a l'esquerra, ens trobarem aquí doncs, el defensor del tanca, el defensor del pivot, tots junts aquí i no guanyarem res. D'acord? Vale, llavors, quan el tanca entra, què ha de fer l'altra ala, el que no té la bola? Sempre que el tanca entra, l'ala que no té la pilota, el que ha de fer és anar a posicionar-se en la funció del tanca per donar passada fàcil un altre cop. I un altre jugador ha d'ocupar l'espai que ens queda, que és l'altra ala. Sempre han de quedar tots els espais del camp ben coberts. Tenim els dos ales, el tanca i el pivot. Per tant, sempre hem d'ocupar tots els espais. Si el tanca la passa aquí i entra cap aquí, ràpidament aquest ala el que ha de fer és donar passada, tirant enrere i venint cap a la posició del tanca, perquè sempre hem de donar opcions de passada senzilla. No pujar com conills. Corners. Atacant. Ens trobem davant d'un córner. Vaig explicar una mica com ens hauríem de posar per atacar un córner. Pel que em diuen, normalment quan anem a sacar el córner des d'aquesta banda o des de qualsevol banda, sempre nosaltres tendim a posar el tanca centrat i molt enrere. Tipus futbol gran. Sense possibilitat de jugar a la pilota. Això és perdre un jugador en l'atac del córner i és facilitar un possible contraatac. No guanyem res tenint un jugador molt enrere, perquè en realitat el que hem d'estar és a prop de la jugada per poder-la tallar ràpid, si hi ha un possible contraatac. Si hi ha un rebot, és més val estar a prop de la jugada. La funció, per aprofitar bé cada jugador del camp, el que hem de fer, el tanca sempre s'haurà de col·locar a prop de la pilota, però fora de l'àrea, evidentment, i en línia amb la banda. I els nostres jugadors tampoc fan res a dintre l'àrea, els nostres dos jugadors. No fan res a dintre l'àrea perquè el que necessiten és espai per poder-se desmarcar. Nosaltres hem de sortir de l'espai de l'àrea per poder entrar a l'espai de l'àrea per poder marcar gol. Però si nosaltres ja estem a dintre l'àrea no podrem mai marcar gol, perquè no podrem sorprendre la defensa. Per tant, el que hem de fer és sempre estar a la frontal de l'àrea, en línia a la frontal de l'àrea. Posant el cas que ells ens defensin així, cada un té el seu jugador. En defensa, vaig explicar una mica la defensa. La defensa sempre ha de tenir un home al primer pal. Sempre, al primer pal. O bé enganxat al pal o bé uns passos endavant del pal. Per què? Perquè el jugador que defensa el pal és el jugador que defensa el que saca la pilota del córner. I a més està tapant el primer pal i així el porter pot centrar-se més en defensar els jugadors més perillosos que són els de dintre l'àrea. O sigui, ell s'ha d'encarregar de defensar el centre de la porteria. Per això posem un jugador aquí, ja que com que la passada és passe sense, no és amb la mà, és amb el peu, doncs és molt difícil que puguin entrar una pilota alta al primer pal. Aviam, anem a veure com atacarem. Anem a fer la jugada més senzilla que hi ha per atacar un córner. Primeres opcions del que saca la pilota sempre seran a dintre l'àrea, que són les opcions més ofensives. Sempre hem de pensar que en el futbol sala l'opció més bona sempre és la més ofensiva. O sigui, no hem de renunciar a una passada ofensiva si la tenim clara, sempre és la millor opció. D'acord, aquest jugador aquí ens està donant una línia de passada fàcil. En el cas de que ens pressionin, el que hem de fer és guanyar-li l'esquena, perquè tindrem tot el primer pal per nosaltres.
Per tant, si ell és una mica intel·ligent, ens esperarà una mica més endarrere per tapar el possible xut que nosaltres fem. Llavors, primera opció, anem a fer la jugada del creuament. És molt senzilla, és la jugada més bàsica de córner. El jugador de la dreta, en el moment que creu que el jugador que sacarà la pilota, el que ha de fer és un moviment. El moviment és fer una finta que se'n va cap al primer pal i fer un trencament i anar-se'n al segon pal. El jugador 2 ha de fer exactament al revés. Ha de fer veure que se'n va al segon pal i anar-se'n al primer pal. Això creuarà la defensa i si no ho hem fet bé, dintre de l'àrea es crearan espais on podrem fer la primera opció que hem dit, que és l'opció més ofensiva, la passada interior, tant al primer pal com al segon pal. L'última opció és la passada més defensiva, tot i que tampoc no és tan defensiva, perquè si tenim el jugador ben a prop de la pilota, si fem una passada en línia per banda, és molt probable que tinguem opció de xut amb la dreta cap a aquest cantó. Sempre buscant el segon pal, perquè aquests dos jugadors, n'hi ha un al segon pal i un al primer pal. Per tant, un xut ras al segon pal és molt probable que entri. Saque de banda. Vaig explicar el saque de banda tant en atac com en defensa. La millor opció que tenim quan saquem de banda, des de qualsevol posició del camp, sempre és que el nostre tanca ens ha de venir a donar suport. De la mateixa manera que ens dona suport en el saque de córner, que ho hem explicat abans, ens ha de donar suport en el saque de banda. Per tant, no ens col·loquem al mig, sinó que ens col·loquem ben a prop de la banda perquè ens puguin donar una passada fàcil. El jugador de l'ala contrari, el que ha de fer mai és venir cap al centre, sinó obrir-se bé a banda, perquè la primera opció senzilla és aquesta. Si en el cas que tinguéssim el jugador pressionant, doncs llavors l'hem de guanyar a l'esquena i poder rebre aquí. O sigui que no és excusa que tinc el jugador aquí defensant-me i llavors me'n vaig cap al mig, perquè cap al mig tampoc hi guanyo res. Si tinc el jugador que m'està pressionant, li haig de guanyar a l'esquena perquè me la puguin passar. Aquesta és l'opció sempre, l'opció més senzilla. Com ens hem de col·locar? Per què ens col·loquem aquest ben obert? Doncs ben obert perquè en el moment que aquest li passi en aquest, doncs ja tindrem una passada senzilla ben oberta i canviant la pilota de banda a banda. Això farà que la defensa s'hagi de moure molt més. A més, de la mateixa manera que he explicat que si ens pressionen aquest, si aquest jugador és tan tonto que ens ve a pressionar aquí, nosaltres podríem buscar un passe directe al segon pal i ells els sorprendríem segur. Per tant, sempre que ens pressionin, el que hem de fer és moviments ràpids. Vaig explicar ara, el pivot sempre ha de buscar aquests espais, ha de buscar els espais interiors. L'opció de passe, com sempre us he dit, com he dit abans, si hi hagués passe, la primera opció sempre és la passada de pivot, perquè és la més ofensiva. Per tant, el passe ofensiu sempre guanya els altres. Ara, si ells estan ben col·locats i ells es fan ajudes, aquí és absurd passar-li al pivot, perquè està tot molt tancat, llavors val més poder fer una passada fàcil. Però en el cas que ells estiguessin molt oberts, doncs evidentment la primera opció és la passada de pivot. Aviam, què més vull explicar? Vull explicar com es defensa. Com es defensa un saque de banda. Posant pel cas que ells es col·loquen bé, com es defensarà? Hi ha un jugador que sempre ha de defensar el jugador que saca, perquè un cop així sacat és un jugador potencialment perillós. Però com que està sacant, ara el que haig de fer és ajudar el meu tanca. Aquest seria el tanca, que s'encarrega d'aquest, però se n'encarrega mirant-lo de reull, sense seguir-lo per tot arreu com un boig. El jugador que defensa el jugador que saca, el que ha de fer, com que aquest no marcarà gol perquè està fent la sacada, el que ha de fer és ajudar encara més el tanca, per evitar que el pivot tingui passada. Aquest jugador, l'únic perill, el seu jugador és aquest. Per tant, el que pots fer és mirar d'estar a prop d'ell, però sempre tirant cap enrere, per també tapar passes, tapar línies de passe. Si li passen aquest ja tindrà temps de sortir. I l'altre jugador, aquí tampoc hi fa res, perquè ja us ho he explicat, li podríem guanyar a l'esquena. Per tant, el que ha de fer és una diagonal. En realitat es converteix en el rombo de sempre, més o menys. Però és molt important que el jugador que defensa el que saca tiri enrere, no es col·loqui molt endavant. I llavors quan saca... Perquè així tapa molt més la pilota. Quan el tio saca, recol·locament. Evidentment, si aquest la passa aquest, cada un té el seu. I ens estem col·locant. Més o menys ens col·locaríem així. Aquest, en el moment que la passen aquest ja estaria sortint, i aquest ja estaria retrocedint, i aquest ja estaria tirant cap aquí. Aquest ja vindria ajuda aquí, aquest es col·locaria a banda, i aquest ja estaria fent l'ajuda, i ja tornaríem a estar ben col·locats. En el moment que la passa aquí, doncs ja ens tornem a col·locar així.
I què passa si surt espontani com Paigallo enmig d'un partit?